El dilluns 23 d'abril a la tarda es va celebrar la Diada de Sant Jordi a la plaça de la Vila, amb la participació d'entitats, botiguers i residències. Es van aplegar una quinzena de paradetes on es podien trobar roses, llibres i manualitats. La Fira de Sant Jordi em sembla que és una activitat que dona al poble moviment i activitat, que és el que necessitem. Jo penso que aquest any, encara que el temps no ens ha acompanyat gaire, està força bé, hem tingut molta gent que ha vingut i jo veig que el tema està força animat. I bé, aquest any la festa està sent extraordinària a tots els nivells. Aquest any hem posat aquesta parada de llibres solidaris. Molts botiguers i veïns de Sant Fos ens han donat aquests llibres perquè els puguem posar a la venda. I amb l'import que recaptem serà per una causa solidària d'aquí de Sant Fos. Ja decidirem quina, ens posem d'acord amb l'Ajuntament per fer aquesta donació. No sé quan hem recaudat, però força escalarons. Veig molta participació, llàstima del dia que fa una mica de fred, però entre tot no ha plogut, que és important, i ho veig molt bé, i tot el que sigui per Sant Jordi, pel nostre país, per Catalunya, és molt important. Sí, m'han regalat la rosa molt maca, de color blau i una de color vermell. Sí, m'han regalat un roser molt gran, molt xulo, la veritat. El meu pare m'ha regalat una rosa i no he comprat cap llibre. A 5:15 de la tarda s'iniciava la Marató de Contes, promoguda des de la Biblioteca Biblioateneu, que compta amb molts col·laboradors que van explicar contes de tot tipus a la gent que s'aplegava al seu voltant. A les 7 de la tarda es va realitzar el lliurament de premis del primer concurs de punts de llibre, organitzat també per la Biblioteca Biblioateneu. El jurat va tenir força complicat el fet de decidir els guanyadors d'entre els 546 punts de llibre que es van presentar. Van participar com a col·lectius les 2 escoles de primària, les 2 escoles bressol i 4 residències, Emi Rosa, La Llar, Residència Sant Fost i Residència El Lluc, a més d'alguns alumnes de l'Institut Alba del Vallès a títol individual. Els guanyadors, que van rebre com a premis vals de compra de diferents imports, de la mà de l'alcaldessa Montserrat Sant Martí i de la regidora de Cultura. Primer premi general per Júlia Quintana Tissier. El premi Escola Bressol fins a 3 anys per Macarena Pochi Ferrari, de la llar d'infants Esplai. El premi Petits Infants de 3 a 5 anys per Lucía Ortiz Moreno. El premi infantil, una categoria de 6 als 12 anys, va ser per Román Sevilla Verdugo. El premi juvenil de 13 a 25 anys va ser per Elba de la Mata Bermejo. El premi adults, a partir de 25 anys, per Glòria Jordán Molina, de la residència Emi Rosa. I el premi Accèssit, adults a partir de 25 anys, va recaure en Josep Blanc Esteve. Els guardonats van ser entrevistats en directe a Ràdio Sant Fost, que tancava la seva primera emissió en proves aquell mateix vespre.